Bueno, Medina, parece que tienes que agarrar la mesura a donde ya, ¿no? Pues sí, la verdad sí. Guanyarem l'any passat a 6-0-1. Avui hem tornat a guanyar, però vamos, això no serveix per res si no tornes a guanyar la setmana que ve. ¿Has sabut manejar el partit, no? Jo no, els jugadors. Jo estava ahí mirant el sabut, que feien. Ho sabut en general, sí. L'equip. No, jo crec que coincidim prou a Ontinyent, sabem que és un gran equip. Que això ens dona més mèrit, no, al resultat que hem tret així. Jo crec que hem fet en cada moment el que volíem i s'ha fet un bon partit. De dos partidos, dos ganados. Buen balance. Sí, buenísimo. No, buenísimo. Sabemos que esto no va a ser eterno, ¿no? No se va a ganar todos los partidos, pero nosotros vamos a luchar porque dure la racha lo máximo posible. Cuando tienes el viento de cara, bueno, la espalda que te ayuda, pues hay que aprovecharlo. ¿Nos ha dado algo de facilidad con Dilla? No, ni una. El Tinent ha fet un bon partit, ens ha passat molt difícil el partit, passa que nosaltres també juguem i jo crec que només tenia que entrar al vestuari i la gent està a punt de desmaiar-se. S'han deixat tot en el camp. Ho heu celebrat molt els gols, la victòria era important, encara estem al principi. Sí, perquè nosaltres som un equip molt humilde. I són 6 punts ja, i 6 punts són 6 punts menys que queden per la salvació. Nosaltres tenim que... El primer objectiu és Xixe. Torna a dir, és un equip que s'està confeccionant amb molta il·lusió. N'hi ha molta gent darrere que ens està espantant. I no tenim estrelles, però... Però vamos, a lluita, a compromís, això no m'ho va guanyar ningú. Positiu i apoyadors? Sí, la veritat és que des del primer dia que empezamos a entrenar, yo creo que el grupo humano que está detrás de nosotros, llámese pues desde instituciones, gente que está en la directiva, junta gestora, empresarios que están con mucho compromiso, hay muchísima ilusión este año en Gandía y nos sentimos muy respaldados por pequeños detalles que son los que al final nos harán y harán de Gandía un equipo grande y esperemos que cuanto antes mejor. Hola, buen día, gracias por todo.